Benvinguts a Viells Aran, un dia més us portem nova presentació i l'última nova figura de Viells Aran i la més recent, una figura arribada fa molt i molt poc. Em va arribar el divendres passat. Aquesta figura de Fasteri, molt nova, i es farà en vida barbaixa gegantera d'Instagram en directe. Bueno, és brutal, és una figura espectacular i que no puc dir fins que la sapigueu. Us vull demanar les gràcies a tots i a totes. Hem arribat a 93 subscriptors. Gràcies, encara sense paraules, perquè quan anava a veure el canal he vist que teníem 93 subscriptors i és que m'he quedat bocabadat, és que em podia haver morir. Però no, estic viu i estic aquí amb tots vosaltres. Gràcies de veritat. Hem d'arribar a 100 subscriptors el dia de fi d'any. Bueno, aquesta figura de Fasteri, espectacular, nova figura de Fasteri. Una nova figura espectacular. No és la primera figura d'aquesta família, una família ben gran i ben completada, perquè molta gent ja la té quasi completada o ben bé completada. Ai, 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 què estem veient per aquí? Perquè aquesta figura començarà la tradició i començarà la família gegantera de... la família Rabafaves de Mataró! La primera figura de Mataró que tinc és la família Rabafaves, el Manolo! És que, encara sense paraules, és molt xulo, us el recomano molt a tothom, perquè és que és superxulo, el barret, tot, superxulo, i us el recomano, qui no el tingui, us el recomano molt. D'aquí poc espero que tingui la Toneta o altres figures, això ho veurem d'aquí molt poc. Abans de tot, gràcies a tots, hem arribat a 93 subscriptors i estic molt content. Abans de tot, us vull dir que us heu d'escriure, donar-li like i l'heu de compartir amb els vostres amics, d'acord? Perquè si us compartiu no tindrà més visualacions i hem de tindre moltes més visualacions. La que més té és la presentació del joc de goma, que té 28 likes i té, no sé si 20.000... 2.000, bueno, no sé, però té 2.000 o 1.000, no sé, però bueno, té moltes visualacions, o sigui que hem d'arribar a tots els vídeos que tinc en aquestes visualacions. Gràcies a tots i ens veiem en el pròxim vídeo de Viells Aran, on tindrem un especial, perquè el Cep i la Nansa atenen el llibre. Ens veiem en el pròxim vídeo de Viells Aran. Adéu!